Bona nit. Molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, excel·lentíssim alcalde de Barcelona, president de la IGEC, distingides autoritats, amigues i amics. En primer lloc, volem donar el nostre condol a les famílies dels que ens han deixat pels incendis a l'Empordà i el nostre suport a tots els afectats. Estimats emprenedors, els que hem vist créixer a casa una empresa des de zero, com jo mateix, quan era un nen ben petit, us mirem amb admiració. Mai no ha estat fàcil ser emprenedor i empresari. Cada època ha tingut les seves dificultats i mai no hem d'oblidar que aquest país es va aixecar treballant tothom més de 10 hores al dia i tots els dissabtes. La diferència entre l'època actual i el passat és que per fi s'ha posat en valor i s'ha prestigiat els emprenedors. Mai s'ha parlat tant de vosaltres i mai s'ha tingut a la consciència col·lectiva la convicció de lo necessaris que sou, del motor que representeu pel futur. Es pot ser emprenedor a qualsevol edat, però és indubtable que la joventut és quan agafa més sentit, perquè un té tota la vida per endavant per veure créixer el seu esforç i també més energia per tornar-se a aixecar quan s'equivoca. Penseu que totes i cadascuna de les empreses del món, per més grans que siguin, un dia van començar com les vostres. Sempre amb pocs recursos, però amb molta dedicació, energia i amb el talent dels fundadors es van fer grans fins a ser el que són avui, el motor de la prosperitat. Amb tota seguretat, alguna de les empreses que heu fundat recentment seran al futur una gran organització que donarà feina a milers d'empleats i on famílies trobaran el suport necessari per seguir prosperant. Quan La Vanguardia va sortir, fa 131 anys, els seus fundadors tenien 50 anys. La Vanguardia, en aquells moments, va distribuir en els seus començaments només uns milers de diaris. N'hi havia 12 a Catalunya en aquells moments i el mercat el lideraven diaris com el Diari de Barcelona, el Correo Catalán i la Gaceta de Catalunya. 10 anys després ja érem líders amb una difusió de 14.000 exemplars. 50 anys després, al desembre de 1929, vàrem fer el rècord de tirada de l'època a Espanya amb 224.000 diaris. Vam començar des de zero, igual que tots vosaltres. 131 anys després, som el primer diari de Catalunya, el tercer d'Espanya en lectors, i no queda cap diari de l'època. Quedeu-vos, sisplau, amb aquest missatge. Les petites oportunitats són el principi d'una gran empresa. No hi ha prou espai a l'univers per acollir una gran ambició, sigui d'una persona, d'una empresa, d'una ciutat o d'un país. Seguiu l'exemple de La Vanguardia. Treballem cada dia de l'any les 24 hores sense descans per donar el millor de nosaltres. I els nostres clients perceben el nostre esforç i ambició i no ens abandonen. Moltes gràcies i per molts anys.